Si el PSC governa, Tarragona a partir del 17 de juny no demanarà la condició de municipi turístic per a la ciutat, el que permetria uns majors períodes d'obertura per als establiments comercials. Així ho ha manifestat aquest dijous el seu alcaldable Rubén Viñuales. Els socialistes creuen que l'experiència prèvia en aquesta matèria, amb la implantació de la zona d'acollida de creuers, no ha funcionat. Tenim la zona d'acollida de creueristes que ja permet obrir els diumenges aquells establiments de menys de 400 metres quadrats. I no estan obrint, és Rambla, Carrer Unió, etc. No? I no estan obrint. El que hem de fer és potenciar precisament allò que ara ja es pot fer. Un Viñuales que en matèria turística ha apostat per la construcció de més places hoteleres a la ciutat, un fet que diu només serà possible amb un nou POM que ho permeti. A poques hores de començar la campanya electoral, l'alcaldable socialista també ha tornat a manifestar que un possible pacte amb Esquerra, segons els resultats, és del tot descartable. I Esquerra Republicana de Catalunya de Tarragona ha faltat el respecte de manera reiterada, no?, a molts companys i companyes, i no para, no?, a vegades amb aquesta campanya difamatòria, que crec que és una errada, i és molt complicat, per no dir que no, no directament, que no, no és possible un pacte amb Esquerra. Un Viñuales que en aquest sentit ha fet una crida que la campanya transcorri amb la màxima normalitat i respecte possible.